Gràcies, senyora presidenta. Honorables consellers, diputats i diputades, convidats de la tribuna. Bé, pugem a aquesta tribuna en nom de Ciutadans per defensar la nostra esmena de totalitat en aquests pressupostos. I el primer que m'agradaria deixar ben clar és que la nostra esmena de totalitat és una esmena de totalitat als pressupostos, però és també una esmena de totalitat a un sistema que necessita reformes, que necessita canvis i que necessita adequar les estructures polítiques de Catalunya i d'arreu d'Espanya a la situació econòmica que vivim. En definitiva, ens toca fer, conseller, el mateix que empreses i famílies estan fent quan tenen una crisi com la que tenim. I quan un té una crisi molt grossa com la que tenim, nosaltres pensem que no es tracta de consumir una mica menys amb el cotxe, no es tracta en comptes d'anar de vacances un mes, anar tres setmanes, no, no. Es tracta que potser no es fan vacances, com fan molts ciutadans. Es tracta que potser un no pot tenir dos cotxes i n'ha de vendre un. Es tracta que un ha d'aprimar estructures per adequar-se a la realitat política i econòmica. I sobretot per una cosa, perquè un ha de tenir legitimitat moral per després demanar apretar-se el cinturó als ciutadans. Per tant, nosaltres presentem una esmena a totalitat, primer, lògicament, formalment als pressupostos, però també formalment perquè volem demanar a aquest govern, que deia que venia amb voluntat de realisme, amb voluntat de dir les coses com són, d'assumir les responsabilitats, li volem demanar a aquest govern que no seguim maquillant allò que tenim, sinó que esmenem a la totalitat també les nostres estructures polítiques i arquitectòniques des del punt de vista institucional. Nosaltres pensem, a més, que com a líder s'ha de tenir legitimitat moral. I per tenir legitimitat moral, per mirar als ulls els ciutadans que ens paguen el sou, que paguen impostos per tenir serveis a canvi, primer s'han de retallar les coses més prescindibles. O com a mínim fins i tot podíem arribar, com jo li deia, a les coses estructurals. I la pregunta que avui es fan segurament qualsevol empresari mig de Catalunya, de qualsevol part d'Espanya, és l'estructura política d'Espanya, com a estat, el sistema descentralitzat autonòmic, les diputacions, els gairebé 9.000 municipis, són compatibles amb la crisi econòmica que tenim? Jo crec que és una pregunta que qualsevol empresari mig se la fa i qualsevol persona, qualsevol mestres a casa, qualsevol ciutadà que hagi d'administrar els seus ingressos. Podem mantenir aquesta estructura? Podem mantenir-la només maquillant o això se'ns acabarà si no aquest pressupost el que ve? Insisteixo, no és un debat només de Catalunya, segurament, és un debat a nivell d'estat, però és un debat que ens toca fer, que podrem maquillar, que podrem passar pàgina, que vostès podran tenir el suport del PP per tirar endavant aquests pressupostos, sí, però la veritat és, som capaços, podem fer-ho? Nosaltres creiem que no. Nosaltres creiem que arriba el moment de primer que hi ha una crisi econòmica, però també un s'ha de qüestionar les coses. Jo aquests dies sentia declaracions, doncs fins i tot d'alguna persona que havia de ser el nou president o ha de ser el nou president de la Diputació, dient per primer cop un convergent que potser ens hem de qüestionar els consells comarcals. Benvinguts els convergents que avui diuen potser no cal tenir una àrea metropolitana i tenir uns consells comarcals. La senyora vicepresidenta ho deia l'altre dia. Potser hem de qüestionar algunes coses. Nosaltres, conseller, el que li volem dir aquí en aquests pressupostos i durant les esmenes és que les coses s'han de qüestionar. Que quan un es qüestiona treure plantes d'hospital, evidentment es qüestiona si s'han de treure consells comarcals o què passa amb les diputacions arreu d'Espanya o què passa amb els mitjans públics o què passa, en definitiva, amb aquestes estructures. I si no ho fem, no tenim legitimitat moral per retallar drets socials a les persones. Aquesta és la nostra forma d'entendre-ho. Que després de tot aquest, diguéssim, aquesta vessant reformista de les estructures, al final també cal retallar en algunes instàncies o estructures sanitàries o educatives? Doncs miri, potser sí, potser durant dos anys, durant un any, durant tres anys, temporalment, s'haurà de debatre. Però el que no podem començar és el debat, les tiroses, començar la casa per la teulada, que es diu. No podem començar per aquestes estructures. Aquí, evidentment, el gruix de la despesa immediata que un pot retallar, la temptació, lògicament, per reduir ràpidament, és dir, escolti'm, plantilles, professors, sanitaris, estructures en l'àmbit de la salut, en l'àmbit de l'educació, perquè és el gruix del 50-60% de l'estat del benestar i del nostre pressupost. Efectivament és així. Però nosaltres plantegem, hem fet tots els deures per arribar i tenir legitimitat per fer això? I nosaltres creiem que no, que aquí tot continua igual. Posava l'exemple de les diputacions. Escolti'm, podem fer declaracions, senyora vicepresidenta, com vulguem. Però si després veiem
que els convergents i els del PP pacten per repartir-se les cadires a la Diputació de Barcelona, doncs no té gaire credibilitat el missatge de que potser ens hem de qüestionar les estructures. Una estructura de 600, en aquest cas, 660 milions d'euros, de la Diputació de Barcelona, per començar, d'entrada, són molts milions. El 35% per a estructures internes i funcionament de la pròpia maquinària de la Diputació. Escolti'm, nosaltres creiem que és legítim avui plantejar-se aquest debat. Que potser no ho hem de fer en el debat només de pressupostos, segurament, però també en el debat de pressupostos, perquè els diners al final és el que importa per redistribuir aquesta riquesa. Per tant, la nostra esmena, insisteixo, i les esmenes parcials que farem a cada departament van encaminades en això. És què podem fer, no per qüestionar si retallem un 5% d'una qüestió, sinó què podem mantenir. Pregunta també institucional. A Espanya podem cada comunitat autònoma tenir 5, 6, 7 canals de televisió? Podem? Li preguntem als ciutadans, fem un referèndum, si podem? Podem o no podem? Podem tenir 330 milions d'euros destinats de diner públic a mitjans de comunicació públic com si aquí no hagués passat res? O potser ens hem de qüestionar igual que s'ho qüestioni un empresari, un ciutadà, una família mitja? Jo crec que sí. No que podem, que hem de fer-ho. I no és fàcil, jo els reconec que no és senzill arribar a un govern i haver de prendre decisions de retallar estructures. Però crec, sincerament, que és més plantejar per aquestes estructures que no pas començar la casa per la teulada amb serveis de salut, amb plantes d'hospitals, amb llits d'un hospital o amb una sisena hora a l'educació. És la nostra forma d'entendre com hauríem de fer-ho. I aquesta és la realitat. Aquest govern s'ha plantejat que immediatament, potser per les circumstàncies econòmiques, ha d'oferir un pressupost que retalli determinades partides i solucionar ràpidament per posar allò que es diu el parxe. Doncs home, nosaltres li preguntem, vostès fan aquests pressupostos conscients de que hi ha una sobredimensió estructural i política que no s'adequa a la realitat? És més, que és prescindible, fins i tot sense crisi econòmica, no ens enganyem. Un país descentralitzat no és un país duplicat. Un país descentralitzat no és un país on hi hagin estructures innecessàries. I jo crec que Espanya, en definitiva, com a estat autonòmic, l'hem descentralitzat, però alhora també hem creat moltes duplicitats, hem creat estructures fins i tot poc eficients i molt burocràtiques. I això no és un problema només de Catalunya, és d'arreu d'Espanya. I nosaltres, des de Catalunya, nosaltres plantegem, com a comunitat també, que pateix d'alguna manera això, fins i tot en alguns casos incrementada, com comentarem, doncs home, comencem a plantejar-ho. I no passa res, no passa res. O reformes o caduques. I o t'adeques a la realitat o ens menja tota aquesta estructura i aquesta bola que va creixent, és impossible reduir. Jo crec que hem de ser valents i crec que els ciutadans que ens estiguin veient ens reclamen ser valents també amb això. I això cal que tots fem un exercici de valentia i de reconèixer l'altre quan fa determinats passos endavant. En aquest cas, nosaltres, per tant, qüestionem la major, sí. Nosaltres ens preguntem si a Catalunya és suficient que en comptes de X consellers d'un consell audiovisual, per dir un exemple, siguin menys, o si cal que existeixi, o si podem pagar-ho. O si cal tenir cada comunitat autònoma la seva estructura de sindicatura, la seva estructura de defensor autonòmic, els ajuntaments defensors locals. Sincerament, estem en una estructura que no és sostenible. I per tant, el consorci, fórmules de col·laboració, duplicitats reduïdes a nivell estat, generalitat, món local, ens ho hem de plantejar. Perquè si no, el senyor conseller de torn tindrà molts problemes per fer els pressupostos. Molts problemes. I retallarà drets socials. Per tant, ens ho hem de plantejar. I nosaltres diem, és això l'única solució? No, vull repetir-ho per no fer populisme. No, no és l'única solució, no és tota la solució, però és part de la solució. I és un debat que ens ho hem de plantejar. I nosaltres creiem que tard o d'hora o ho fem nosaltres o ho faran per nosaltres. Jo només vull recordar, no per cridar al catastrofisme, però sí a les dades, que a Grècia eren més de 900 municipis. Senyors, són 350. I no ho han decidit ells, ho han decidit des de la Unió Europea. Jo només ho poso sobre la taula perquè les reformes o les fas tu o te les fan fer. I jo crec que estem en un moment que a Espanya tenim la lupa i efectivament Catalunya està lamentablement al capdavant d'aquesta lupa. Per tant, crec que és millor que fem les reformes, que assumim fins i tot el cost d'aquesta reforma, sincerament, socialment i polític i de forma ciutadana, crec que no seria tal. Al revés, crec que molts ciutadans demanen debats en profunditat de l'estructura i potser sí que qüestionen retallades en altres camps. Jo, en quant al tema de retallades socials, miri, vulguem o no, es retalla un 10%. Amb el conseller Ruiz ja hem comentat, hem fet alguna moció aquí, que el nostre objectiu no és que no es qüestionin com funcionen les coses. No ens equivoquem. Volem que es qüestioni tot, perquè és sa
que es qüestioni com funcionen les coses per millorar. Ara, qüestionar com funcionen, no ens enganyem, al final hi ha un punt que dius la qualitat assistencial baixa. I el límit per nosaltres és on comença a baixar la qualitat assistencial. Vam tenir reunió amb el conseller i ens va dir que hi havia un paquet de mesures que podia reduir uns 300 milions d'euros, pràcticament, amb estructures, amb despesa farmacèutica, amb càrrecs intermitjos... Bé, amb això estem d'acord. Ho diem clarament, estem d'acord amb que aquesta despesa baixi uns 300 milions d'euros, però el problema és que la despesa és més àmplia i al final pot afectar la qualitat assistencial. És així, conseller, vostè ho sap i ho ha reconegut. Què passa pel camí? Parlàvem de legitimitat moral, els ingressos. Clar, jo crec que aquest govern, quan s'ha fet tanta llenya, podríem dir, de l'impost de successions, sincerament crec que és per una qüestió de legitimitat moral, com els deia abans. És a dir, per explicar-li als ciutadans, al conseller de Sanitat, sense anar més lluny, que està aquí, de Salut, a la consellera d'Ensenyament, en aquest cas, explicar-li als ciutadans que hi haurà una hora menys a l'escola i que tindran menys serveis socials, alhora ells han d'aguantar que els diguin ja, però és que vostès han tret un impost que afecta el 6% de les famílies de Catalunya. I ho han d'aguantar. I han de dir, suposo, doncs sí, és veritat. I nosaltres creiem que aquest ha estat l'error. És a dir, es pot debatre sobre l'impost de successions? Sí, és legítim. I en un altre moment polític, potser quan passi aquesta crisi, doncs podem debatre d'una altra manera i buscar mecanismes perquè no hi hagi aquesta competència fiscal entre comunitats. Però ara mateix, moralment, crec que ha restat molta credibilitat, més de la que suposa quantitativament, els propis pressupostos. I, per tant, nosaltres creiem que no s'hauria de fer en aquests moments. Ja ho vam dir i per això vam votar en contra d'aquella lectura única. Per tant, en el camp dels ingressos hem renunciat a una part d'ingressos, no a tota, lògicament, i també en aquest camp dels ingressos tampoc es veu, segurament per les circumstàncies, que siguin uns pressupostos que ens portin a rellençar econòmicament a Catalunya. No ens enganyem. A l'ICF nosaltres venim demanant fa temps que es replantegi. Que es replantegi com a institut públic, que dona crèdit públic i que es fixa sobretot més amb les idees que amb les garanties i l'obsessió bancària per les garanties. Perquè és un institut públic, si fos privat, serien els altres criteris. Nosaltres volem que l'ICF sigui això, sigui un banc que avali idees, projectes, llocs de treball. I ens agradaria, conseller, també que ens expliqui, ja sé que és pressupostos, hi ha una referència a l'ICF i als seus crèdits aquí, ens agrada que hi hagin referències a aquest tipus de crèdit, però quin és el plantejament que té aquest govern a l'hora de treballar en un institut públic quan el 54% de mitjana i petita empresa espanyola rep un no per resposta quan demana un crèdit? És la realitat. Si volem tapar els ulls i no veure-ho, és la realitat de les dades del Banc Central Europeu. Per tant, nosaltres, en el camp dels ingressos, reactivar l'economia. Les polítiques, que s'han reduït, per cert, les polítiques de creació de llocs de treball, les polítiques actives, s'han reduït i és una realitat. Per què? Preguntem per què aquest impuls de l'economia no es veu recompensat en els pressupostos. Si realment vostès creuen que ingressar més és generar més riquesa, no només recaptar més tributs o posar, diguéssim, nous tributs, sinó nosaltres també creiem que és reactivar l'economia. I per altra banda, finalment, després se m'acaba el temps, que nosaltres tenim la meitat, com saben, sí que m'agradaria preguntar-li pel tema del model de finançament. Vostès han, crec que ha fet estratègicament una cosa que des del nostre punt de vista podria haver fet d'una altra manera, que és no incloure la partida del fons de competitivitat en els pressupostos. Vostè em dirà que és prudència pressupostària, però miri, jo crec que si tots sabem que això és una qüestió de que es pagarà el 2013 o que s'acabarà pagant el 2013 a les comunitats autònomes, i així se'ns ha dit, i per tant pressupostàriament ho podem contemplar, fer llenya també de que tot el problema de Catalunya és que no tenim el fons de competitivitat, com fa el portaveu del govern cada dia, a mi em sembla que no és legítim. Els hem d'explicar als ciutadans, com vostè li va explicar en una pregunta, senyor conseller, que a Catalunya li deu 600 milions d'euros a l'Estat. Vostè ho va explicar i que ho estem pagant amb 135 milions amb 5 còmodos plazos, que diuen, amb 5 anys. Això s'ha d'explicar, perquè un model descentralitzat comporta, un model federal comporta això, transferències, i transferències que uns s'han compromès a pagar-te el 2013 i no ens l'avancen i estem d'acord amb que l'avancin, vull deixar-ho molt clar, i també coses que nosaltres devem a l'Estat per un càlcul d'ingressos doncs mal fet, lògicament, amb la caiguda d'ingressos. Però això s'ha d'explicar perquè si no hi ha un run-run que sembla que el problema d'aquests 39.300 milions d'euros sigui que és que la resta d'Espanya no ens vol donar un fons de competitivitat. Això no és cert. El problema que tenim aquí, i crec que seria bo que aquest govern ho digués clarament, és un problema de baixar, acabo, presidenta, és un problema de rebaixa i de baixar d'ingressos dràstica, és un problema d'activitat econòmica, és un problema d'estructures, com deia, que ens hem de plantejar tard o d'hora. Aquesta és la nostra esmena a la totalitat. Li demanem
que, sisplau, aquest govern no faci la bandera, perquè no seria, seria poc seriós d'un govern i d'un conseller com vostè, dir que el problema que tenen aquests pressupostos és que, com que des de Madrid no ens paguen, doncs hem de fer tot això. Això no és cert, conseller. Aquí hi ha una balança, com li deia, del que, el que devem nosaltres i el Fons de Competitivitat, que és el 2013, recordo, i el que pot acabar ingressant a Catalunya d'aquest sistema de finançament. Crec que seria sa, bo i pedagògic que vostès com a govern no tiressin d'aquí, sinó tiressin en tot cas d'assumir que hi ha una crisi i que passa aquí, que passa a Madrid, que passa a València, que passa a qualsevol comunitat autònoma. Crec que és algo que seria molt sa i molt bo i molt pedagògic que aquest govern fes i no seguir tirant del concert econòmic, de que ens roben, de l'expoli. Crec que no quadra precisament Rivera, amb aquests pressupostos. Acabo, no, presidenta, disculpi. Gràcies, senyors diputats i diputades, honorables consellers. Té la paraula per intervenir l'honorable conseller d'Economia i Coneixement. No es preocupi amb el temps.